Els fulls de càlcul també ens ofereixen la possibilitat de crear gràfics per presentar les nostres dades de manera més visual. Posem, per exemple, aquesta taula. Veiem que apareix el nom dels nostres alumnes, els seus cognoms i la seva qualificació. Ens agradaria representar en un gràfic de columnes quin és el nom de l'alumne i quina ha estat la seva qualificació. Com ho podem fer? Doncs primer hem de seleccionar la columna dels noms, premem el botó Control i seleccionem la columna de les qualificacions. Un cop les tenim seleccionades, anem aquí a la icona de Chart, gràfic, i en principi podem triar entre diferents tipus, però anem a agafar el de columnes que sembla el més adient per al tipus de dades que volem presentar. Podríem donar-li ja a finalitzar, però anem a donar-li una miqueta de format. Per exemple, anem a posar-li un títol. Podríem posar, per exemple, notes del primer trimestre i ara posarem que a l'eix de les X posi alumne i aquí aparegui el rètol de nota. Li donem ja a finalitzar i aquí surt, com veiem, el resultat en la representació gràfica. Si volem, podem fer canvis, com per exemple, fer un clic aquí i podríem canviar, per exemple, la font. Podríem posar-li una altra, si volem, doncs per posar un exemple aquesta d'Ubuntu i fer-la més petita, si no caben ben bé, o fins i tot doncs, podem canviar la posició. Aquí el posaríem, per exemple, així, si volem. Li donem a OK i veiem com surt aquí. Cliquem fora i ja el tenim. Anem a posar ara un altre exemple, un altre tipus de gràfic. Tenim, per exemple, aquí unes dades de vendes corresponents al primer semestre. Veiem aquí els mesos i quin percentatge de vendes ha correspongut a cadascun d'aquests mesos. Com podem fer el gràfic? Doncs seleccionem la columna dels mesos i la del percentatge de vendes i ens anem una altra vegada a la icona de gràfics. Per aquest tipus de dades, doncs, pot ser les més adients, el gràfic més adient és aquest que se diu de sectors o de tarta i podem triar qualsevol dels models que tenim aquí. Anem a triar, per exemple, doncs, aquest. Li podem donar un aspecte una miqueta més atractiu, com per exemple aquest en 3 dimensions, i passem endavant, anem a posar-li un títol, com podria ser vendes del primer trimestre, i li donem a finalitzar i ja el tenim. Aquí el tenim amb totes les dades corresponents a cadascun dels mesos en diferents colors, molt gràfic, molt visual, de manera que la persona que ha de consultar el full de càlcul pugui, d'un sol cop de vista, fer-se una idea genèrica, una idea general dels resultats i de les dades.